Ei, sí, a tu, que estàs a l'altre costat. Arriba a RKB Ràdio, el teu nou programa magazín, a cel obert. Tots els dies, de dilluns a divendres, a partir de les 4 de la tarda, t'esperem. Posem veu a les entitats culturals i associatives del teu barri. Posem en valor també el comerç de proximitat. Comunicació quilòmetre zero. Amb entrevistes, música i moltes més coses. Recorda, t'esperem tots els dies, de dilluns a divendres, de 4 a 5 de la tarda, des de RKB Ràdio, a la 106.9 FM. Molt bona tarda, comencem Ràdio a cel obert. Ja sabeu, des de la sintonia de RKB Ràdio, la 106.9 FM. Passen ara 6 minutets de les 4 de la tarda i avui ja sabeu que, com tots els dimecres, tenim l'especial dedicat a la gent gran. Avui parlarem amb una iniciativa molt novedosa i us la farem arribar perquè la veritat és que és d'allò més curiós. Perquè ens arriba aquí Bici sense edat, a càrrec de Maria Elisa Ojeda. També entrevistarem a Carmen Palà de Vitàlia. Farem una petita pausa musical i després entrevistarem al programa Presents, també un programa molt novedós i que serà després de la publicitat, juntament amb les residències del grup Arrels, que ens visita la seva psicòloga Rosa i el senyor Roger, que és l'usuari de la residència. Tot això amb una miqueta de música conformen el programa d'avui. Al control tècnic Jordi Pérez i una servidora, Anna Ortega. Comencem en aquesta tarda d'avui dimecres. Molt bona tarda, benvinguts, benvingudes. I comencem en aquesta tarda amb el programa dedicat a l'especial a gent gran, amb una iniciativa que jo quan l'estava mirant, fullejant una miqueta, informar-me, m'ha sobtat moltíssim perquè és Bici sense edat. Maria Elisa Ojeda, coordinadora general justament d'aquesta iniciativa. Molt bona tarda, benvinguda. Bona tarda, Anna. Gràcies. Què és exactament Bici sense edat? En Bici sense edat és una iniciativa que vol retornar a la gent gran la possibilitat de sentir el vent als cabells. Així és com ens agrada descriure-ho, perquè gràcies a l'ús d'un tricicle especialment adaptat, persones voluntàries que nosaltres formem i preparem, donen el seu temps disponible per
retornar la sensació d'anar en bici. No? Entonces, la gent gran puja al tricicle, a la part de davant, és un tricicle que és molt fàcil d'accedir perquè té un reposapeus reclinable, bueno, està tot molt pensat. Estan adaptats amb ells, no?, en aquest cas? Exacte, per la gent gran o les persones que tinguin mobilitat reduïda. I bé, la idea és que un cop estan allà se'n van a fer un vol, una passejada, a tornar a reconnectar amb el seu entorn, és a dir, molta gent gran que potser els costa molt sortir de casa seva, de la residència, doncs tenen aquí l'oportunitat una mica d'anar a revisitar els llocs que eren quotidians, del seu barri, poder tornar amb la persona que sempre li havia venut el pa o la carn al mercat. Clar, tornar a veure-les i... Són més o menys 1 hora, 45 minuts, que el que intentem és gaudir de l'entorn i passar una estona agradable. També amb l'objectiu de que la gent gran es pugui relacionar amb la gent jove. O sigui, nosaltres li diem que crear noves relacions intergeneracionals. Intergeneracionals, no? Clar, perquè els voluntaris poden ser gent de totes les edats, és a dir, més joves, una miqueta més grans, no? El tricicle té una assistència elèctrica, això permet que no cal estar allò massa fort, pots estar en una condició física normal i fer l'activitat. Sí. Tinc entès que el projecte va néixer justament el 2012, però no aquí a Barcelona, sinó a Copenhague, no? Sí. I que arrel d'ahir va començar a tenir tant d'èxit, no? Que ara justament va arribar aquí a Barcelona, però no va ser fins al 2016, és això, no? Sí, va començar a la ciutat de Copenhagen i ràpidament es va estendre, diguem-ne, per tota Dinamarca, després als països del voltant, de l'entorn, i ja a dia d'avui està en més de 40 països al voltant del món, Singapur, Austràlia, Estats Units, Sud-amèrica, i a Barcelona van poder portar el 2016 amb una subvenció de l'Ajuntament i de la Generalitat de Catalunya, van fer una prova pilot de 10 setmanes i va ser provar-ho i donar-nos que això no podíem anar enrere, només endavant. No tenia discussió per a tirar, exacte, per que pudiera ir adelante. No? Exactament, teniu el suport de l'Ajuntament de Barcelona i Generalitat de Catalunya i justament el projecte, diguem-ne, que es basa en la generositat i en l'amabilitat justament d'aquests voluntaris. No? Sí, això són els principis, perquè sempre els conductors són persones voluntàries, la gent gran, o sigui, és un servei que s'ofereix gratuïtament, no? Entonces, és una activitat sense ànim de lucre. La idea és que tothom que on puguem arribar que el pugui gaudir sense aquest impediment dels diners. Tinc entès que justament els voluntaris quan pedalegen ho fan lentament, és a dir, no van gens de pressa, sinó que és una miqueta per gaudir justament dels carrers o de l'entorn allà on estem, no? Sí, perquè precisament no anem enlloc, saps? O sigui, anem a passejar, anem a estar presents, anem a sentir, anem a xerrar, a connectar. Entonces, clar, per fer-ho has d'anar molt a poc. I com que la idea és anar a reconnectar amb la gent, clar, segurament anem per carrers molt tranquils, de peatonals, clar, hem d'anar super a poc per no emprenyar. Dir-te que mai hem emprenyat a ningú, tot el contrari, per allà on passem és com una festa, és com ens fan la ola i tot, és molt maca. Sí, perquè tinc entès que aquesta experiència, no tan sols per la gent que es veu, sinó tant el voluntari com l'usuari, participa molt d'aquesta experiència i és molt divertida, molt emocionant, no? Sí, és una cosa molt satisfactòria, tant per la gent gran que ho vol tornar a repetir sempre, sinó també per la gent que ho practica com a conductor. És una doble satisfacció. Sí. Per cert, els voluntaris que ens estiguin... els voluntaris que s'han apuntat allà, però per la gent que vulgui ser voluntària, com feu aquest procés de selecció o com ho feu? Normalment la gent ens escriu un e-mail o ens contacta per la web, per formulari, i omple com una mena de formulari. Nosaltres anem obrint convocatòries als cursos de formació, que són cursos gratuïts, i que són necessaris per conèixer el projecte, per fer una correcta pràctica, no? per conduir el tricicle de manera segura i tots estan en la mateixa sintonia. O sigui, que feu una miqueta de cursos de formació una vegada ja el voluntari ja s'ha apuntat i a partir d'aquí, o sigui, això, no? Que sapiguin una miqueta per on anar, els carrers. Exacte, sí, la formació és per circulació, però també per diguem-ne, el tracte amb la gent gran. Ens ve molta gent del món de la bici i llavors ens falta una mica com l'altra part, no? I això també ho parlem en el curs.
i pràctiques de conducció. També el primer dia sempre fem acompanyament perquè el primer dia et fa molt de respecte, no? Portar gent, un parell de persones de 80 anys, clar, té una responsabilitat i llavors intentem fer-ho tot de manera responsable, amb seguretat i amb carinyo. I la gent gran com se n'assabenta justament d'aquest projecte per poder participar? És mitjançant potser l'Ajuntament o...? Nosaltres treballem sobretot amb centres, no? O amb iniciatives, no? Per exemple, amb residències o amb habitatges de gent gran, centres de dia. Bàsicament sí, a través dels equipaments que treballem. Hi ha equipaments que tenen programes d'acompanyament, per exemple, àpats en companyia o radars, que són programes també dinamitzats des de l'Ajuntament i llavors intentem col·laborar, no? Clar. Per cert, tinc entès que justament esteu creixent i necessiteu més tricicles, en aquest cas. Hi ha una campanya de micromecenatge, no? Sí, nosaltres hem anat en aquests anys, hem tingut un creixement sostingut, molt controlat, estem molt contents perquè de mica en mica anem afegint, no? Però per aquest any sí que la idea és fer un pas més i augmentar la flota, donar més abast perquè cada cop hi ha més demanda i llavors sí hem decidit obrir una campanya de micromecenatge o crowdfunding per poder aconseguir aquest finançament. O sigui, per una banda, l'Ajuntament continua finançant l'activitat, però sí que necessitem l'altra meitat del pressupost per part de patrocini privat o donacions i estem en campanya, així que va molt bé que ens conviden a la ràdio, sí. I tant. Escolta, el que tinc entès també és que vau participar a la European Summit 18 de Barcelona, que és a dir, que és tota una trobada justament, no sé si de bicicletes i... no? No, com l'organització, com dèiem abans, va començar a Dinamarca i ara està tot el món, llavors des de l'organització un cop a l'any, diguem-ne que intentem trobar-nos. Per això és una summit, no? Perquè, en l'anglès és una trobada. Sí. I és molt interessant, ja l'hem fet 3 anys, l'any passat, els 2 primers anys a Copenhagen i el tercer any es van animar a fer-ho fora, on millor que a Barcelona, que atreu molt, i vam ser coordinar amb ells l'organització i tot, i molt emocionant perquè podem veure que tots els temes de la gent gran, de la joventut, són temes universals, no? I els compartim, els coneixements, les experiències i, és molt bonic. Quin és el pla per aquest any, per al 2019? Tal com et deia, si aconseguim tot aquest finançament, el pla és créixer, arribar fins a 5 tricicles, però també el que voldríem és que aquest projecte, al llarg d'aquest any, es consolidi com un projecte de ciutat, és a dir, que l'ideal seria que cada districte o cada barri tingués els seus propis tricicles i ara per ara el que fem és que ho fem tot molt centralitzat, però Barcelona és molt gran i hi ha molta gent gran i hi ha molta demanda. I llavors ens trobem que cal que, en part dels diners, altres entitats es vulguin sumar i poder fer-ho com més en xarxa, no? Créixer més donar-li més abast a nivell territorial. I també teniu ja previst en quins esdeveniments potser participareu en aquest 2019? Ara el proper em sembla que serà la Magic Line, que és una caminada solidària que organitza Esports en Valors i l'Hospital de Sant Joan de Déu. Això és el 24 de febrer i volem participar per donar visibilitat i demostrar que estem aquí, que volem també col·laborar amb això. El 24 de març hi ha la Festa de la Bici, que és una festa que cada any organitza l'Ajuntament i intentem participar i aquest any muntarem allà una carpa i també perquè la gent es pugui apropar, oferirem passejades perquè la gent pugui tenir la sensació d'anar en el tricicle, que és molt agradable. Teniu alguna seu física on poder-vos trobar o alguna adreça o un telèfon, per exemple, per la gent que ens estigui escoltant? Sí, mira, nosaltres estem en un edifici que precisament és un edifici dedicat a la bici, que és el Bici Hub. Ja parlarem d'això en un altre programa, però... Vale. Això està en el Poble Nou, en el carrer Pere Quart, número 58. Allà està la nostra base i, per comunicar-se amb nosaltres, la típica adreça d'info@enbicisenseedat.cat o, el meu telèfon podria ser, però, prefereixo. Amb el mail, de moment, info@enbicisenseedat. Aquí ja que canvien els mails i ja us poseu en contacte amb ells, no?
Perfecte. Doncs una molt bona iniciativa i jo al veure ahir per la nit el vídeo i tot una miqueta pensava que original i que benestar, perquè tota la gent gran que anava en el tricicle, justament una d'elles no havia dormit la nit anterior pensant que tenia de sortir a passejar per on aniria i que estava nerviosa, no? I que estava superemocionada justament de participar en aquesta iniciativa. La gent es espera arreglats i maquillats i amb ganes i són fotos. Sí, és una festa, la veritat. La veritat és que sí. Bé, doncs, us seguirem ben de prop, que ho sapigueu. Gràcies. Doncs Maria Elisa Ojeda, coordinadora general de Bici Sense Edat, moltíssimes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres en el programa i que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies. I continuem amb més cosetes aquí en el programa. Estàs escoltant a Cel Obert. I saludem ara a Carme Palà. Ella és justament responsable de Vitàlies aquí a Barcelona. Molt bona tarda, benvinguda de nou aquí a la ràdio. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs, escolta, encantats de tenir-te aquí avui entre nosaltres, perquè se'ns van quedar moltes preguntes justament per fer-te l'anterior vegada que vas estar aquí. I per la gent que no ens conegui, per exemple, què significa Vitàlies? Mira, Vitàlies és una empresa que vam començar a treballar fa ja quasi 15 anys, arrel d'una precarietat econòmica de la gent gran. Molta gent cada vegada es fa més gran, l'esperança de vida cada vegada és més llarga, les pensions són molt baixetes. Llavors, Vitàlies el que fa és la renta vitalícia o la venda de la nova propietat. La renta vitalícia és una renta que tu obtens a canvi de la venda de la nova propietat. La nova propietat seria una part de la propietat. La propietat està dividida en dues parts, la nova propietat i l'usufructe. Tu podries gaudir de casa teva de per vida, però a canvi de vendre la nova propietat tu cobraries una renta mensual també de per vida. Ah, d'acord. És a dir, que poses en venda casa teva, no? Sí. Però a canvi, justament per posar-la en venda, reps una petita renta, de moment, mentre estiguis. Mentre tu pots estar a casa teva de per vida, però cobrar una renta també de per vida. D'acord? El que passa és que en aquell moment estàs fent una venda de la nova propietat, però tu reserves a l'usufructe. És a dir, que tu continues gaudint de casa teva. Tu gaudeixes de casa teva o bé la pots llogar. Indiferentment. L'usufructe és teu. Quan tu tens un usufructe vols dir uso i disfrute. Uso, que tu uses la vivenda o bé la disfrutes també o la pots llogar també. Quines serien les avantatges justament d'aquesta renda vitalícia respecte a d'altres opcions? Mira, per exemple, la renda vitalícia respecte a una venda normal és que tu, si tu vens un pis, tens que anar-te a comprar un altre o anar a llogar un altre i tens unes despeses i la renta vitalícia estàs venent una part de la vivenda que és important, aquella part que és la part més potent, la que val més, que és la nova propietat, i en canvi l'important a una persona gran que és viure a casa seva. Vius a casa teva, però en canvi no deixes d'una renta, plus a la teva renta o a la teva pensió. Quins serien una mica justament los requisitos o quines característiques ha de complir la persona per fer aquesta renda vitalícia? La renda vitalícia es pot començar a pensar a 65 anys, però jo sempre recomano que sigui a partir dels 70, no per res, sinó perquè fiscalment és més interessant a partir dels 70. Ah, d'acord. A partir dels 70 estàs exempt de tributar amb un 92%, solament tributes pel 8%. Això són coses que ja explicaríem si hi ha una persona gran que li interessés, que es podria trucar a Vitàlies, no te l'explicaríem sense cap compromís, però sí és veritat que cada vegada hi ha més gent interessada en una renta vitalícia a través de la seva vivenda. Tant com t'he dit que pots cobrar petites quotes o grans quotes depenent del pis, perquè la renta vitalícia genera valor vivenda a edat. Com més gran ets, més cobres, perquè tens menys recorregut de vida. Quan més jove, menys, però això és normal, no? Clar. Perquè el recorregut de vida és l'estimació de vida que tenim, d'acord? La renta vitalícia és un contracte aleatori, que vol dir un contracte de sort.
La persona gran, si està bé, jo personalment, si veig una persona que està molt malament, li diria, escolta, no faig una renda vitalícia. És que pots tindre 85 anys i estar de conya, avui dia, no? Sí. Nosaltres estem fent rendes vitalícies a senyores de 85 anys que, escolta, que van al cine, van al teatre, se'n van d'excursió, estan fantàstiques. Que tenen moltíssima activitat, no? I volen estar a casa seva, en canvi, no? Però, clar, volen gaudir de poder anar a un restaurant que no podien, anar al cine, anar a fer un viatget. I abans no podien i ara poden fer-ho. Clar, és el que t'anava a preguntar. Quin seria el perfil d'aquests usuaris? Majoritàriament dones, homes? Com seria el perfil? Dones, matrimonis, homes... A veure, t'explico. Primer, el perfil més habitual seria per una precarietat, però cada vegada més és per una necessitat de continuar vivint. Per mi, viure és disfrutar de la vida, no és viure, és comer i beber, no, és que és poder disfrutar de la vida. I sobretot la dona, cada vegada que es fa més gran, té més clar que vol disfrutar de la vida. A l'home potser no tant, es fa més tranquil. Més tranquil, més casero i tal, però les dones tu volen anar a ballar, no, però és que és una realitat, Oh, escolta, estic supercontenta, ara estic anant a puestos, he anat a viatge, he fet això, he fet l'altre. Sí, perquè els organitzen viatges i estaments per tercera edat i s'ho passen d'allò més bé. Bueno, fantàsticament. Sí. A més, Vitàlies el que ha fet també és, una vegada has firmat la renda vitalícia amb nosaltres, fa un seguiment i un acompanyament de per vida. També s'ha inclòs dintre del PAC que nosaltres fem la compraventa de la nova propietat, però amb un seguiment i un recolzament a aquella persona que ho fa amb nosaltres. On esteu ubicats? Teniu oficina aquí a Barcelona? Sí, nosaltres estem ubicats aquí a Barcelona, a Rambla Catalunya. Mira, propet d'aquí, Sí, però una mica més amunt. A Rambla, tocant a Provença, a Rambla Catalunya 98. La Catalunya 98. I un telèfon al que poden trucar per adreçar-se? El telèfon nostre és el 93 218 26 54. Recordin, 93 218 26 54. La gent que ens està escoltant i que es poden plantejar, escolta'm, doncs mira, jo tinc una vivenda, potser sí que l'opció de renta vitalícia em va bé, però potser més que viure ja la vol llogar. Aquesta opció has comentat que també pot ser, no? L'opció no tan sols de vendre-la, sinó de llogar-la. És a dir, que poden llogar-la sense estar en ells dintre, però amb aquesta renda vitalícia igual. Sí, escolta, hi ha tantes possibilitats, tantes, hipoteca inversa, renta vitalícia, nova propietat, un montante, que nosaltres al final l'únic que fem és assessorar. Clar, depèn de la persona que tingueu al davant, li indiqueu, doncs mira, millor això o millor això altre, no? Sí. La gent a vegades pensa, no, que tu vas a fer mucho negoci. Digo, no, és que nosaltres no fem negoci, perquè nosaltres no ens quedem a aquestes propietats. Nosaltres el que fem és l'assessorament, perquè som especialistes en aquest tema, no? Exacte. I llavors el que fem és l'assessorament i la búsqueda d'aquell inversor que compri aquella nova propietat o aquella renda vitalícia. Doncs recordin, Vitàlies, a Rambla Catalunya 98, i un telèfon al que poden trucar, el 93 218 26 54. Avui ens ha parlat Carme Palà, responsable de Vitàlies. Doncs moltíssimes gràcies per estar aquí avui en el programa de Ràdio a Cel Obert. Gràcies. Que vagi molt bé i fins una propera vegada. Això espero. Vinga, gràcies. D'acord, gràcies. I nosaltres anem a una pausa musical i tornem de seguida. Fins ara mateix.
Des de fa 10 anys que la revista Celobert arriba puntualment més a més als diferents barris de la ciutat, oferint-vos informació de proximitat. Entitats culturals, associatives i comerços són els nostres protagonistes. Ara també a Ràdio Celobert. Una selecció de les millors entrevistes les trobaràs a la revista del mes següent. Demana-la als comerços del teu voltant. I si vols més informació, contacta'ns a través de la web a celobert.com i a les nostres xarxes socials. Un minutet passen de 2:15 i nosaltres continuem en directe aquí en el programa de ràdio a cel obert des de la 106.9 FM. Doncs ja sabeu que avui estem en l'especial dedicat a la gent gran i per això us hem volgut portar fins aquí, fins a la ràdio, un dels programes també que ens ha cridat moltíssim l'atenció i és el programa Presents. Visiteu avui els nostres estudis Ilenia Garcia, ella és directora del CAP de Sant Antoni. Molt bona tarda, metgessa de família. Molt bona tarda, què tal? Hola, molt bona tarda, Anna. Què significa el programa Presents? Uf, Per la gent que no ho conegui. sí, és difícil definir-ho amb poques paraules, però el Presents és un programa intergeneracional, és un programa de creació de vincles entre gent gran i adolescents a través de l'exercici físic. Això neix d'una iniciativa a partir d'una taula de salut comunitària al barri de Sant Antoni. Fem un diagnòstic de salut al barri i allà el principal problema que apareix és l'elevat índex de sobreenvelliment que trobem al barri, que és 3 punts per sobre la resta de Barcelona. Caram, Això, no? sí, 3 punts per sí, sobre. molt alt, sobretot en dones més grans de 75 anys que viuen soles. Això condiciona una sèrie de factors o de malalties no transmissibles, és el sedentarisme, no? El que fa, o l'aïllament social fins i tot, o alteracions a l'esfera més emocional, no tant físic, no? Sinó tot el que condiciona a la persona el fet de fer-se gran i viure sol. Aleshores, ja havíem participat en algun programa en una escola, l'Escola Salesians, està allà al barri de Sant Antoni, se'ns va ocórrer de quina manera poder generar unes sinergies, unes col·laboracions entre els nois de secundària, en aquest cas de segon i de tercer de l'ESO, i què podíem fer amb aquestes persones que estaven grans i aïllades una miqueta a casa. No? Neix la idea de que sigui l'exercici físic i l'activitat física la que faci aquest nexe d'unió i és molt fàcil. Dissenyem com unes fitxes d'exercici físic destinades a aquesta gent gran on els entrenadors personals són els alumnes de segon i tercer de l'ESO. Que potser també se poden sensibilitzar justament del que és la tercera edat. No? Va una mica per aquí. O sigui, la idea principal és potenciar aquests vincles entre generacions i l'excusa que fem servir és l'exercici físic, que a més ens serveix també per tractar una sèrie de temes importants, no? que són els que condicionen l'elevat sedentarisme que trobem també al barri. Sí, perquè justament el sedentarisme porta aquest augment de malalties i d'alguna manera si practiquen aquest exercici físic o si ells troben motivació per practicar justament l'exercici físic, potser també resolen altres cosetes, no? Que estan pendents. És evident, i és el que ha passat, de fet. Estem fent una segona edició, la primera va ser l'any passat. Això s'inclou dins una assignatura optativa que hi ha a l'ESO, que es diu Aprenentatge i Serveis. Els nois, en aquest cas de segon i de tercer de l'ESO, tenen l'opció d'escollir una acció solidària i comunitària. Nosaltres presentem aquesta opció i la treballem conjuntament des de la part d'educació perquè d'alguna manera el que fem també és sensibilitzar aquests alumnes, aquests adolescents sobre què suposa l'envelliment, la pèrdua de capacitats, els dols que es fan, sobretot perquè ells en algun moment, clar, evidentment es faran grans, no? I què és el que passa? Com apropar una miqueta la bellesa a la joventut.
Com van reaccionar els nois quan potser elegeixen justament aquesta opció? Jo crec que d'entrada amb entusiasme i amb una mica curiositat, perquè com és una assignatura més voluntària, ja aquests nois estan mig sensibilitzats. D'entrada ho acollen molt bé, tampoc no saben com manegar-se perquè aquí el que fem és crear uns trios. Hi ha una persona gran i hi ha 2 entrenadors personals. El que fem nosaltres és seleccionar aquestes persones grans des de l'ambulatori o des dels serveis socials o les entitats del barri que col·laboren amb unes característiques determinades i el que fem és categoritzar-los segons les seves capacitats funcionals. Clar, perquè no tots estan de la mateixa manera. Exactament. El que fem és després adaptar, també el que fem és que aquells que són més fràgils, evidentment, els hi oferem unes altres coses que no són incloure'ls en aquest programa, per no dificultar tampoc als alumnes aquest exercici que han de fer o aquest ensenyament. Quines serien les activitats o aquests exercicis? Les activitats són molt senzilles. Al final el que fem és exercicis de potenciació muscular, d'equilibri, de marxa. Són exercicis molt senzills. De fet, és un qüestionari autoadministrat, fins i tot el propi pacient. De fet, ho ha de fer a casa, són els deures que els hi posen. L'activitat en si són 2 hores a la setmana on la gent gran va al col·legi, va a l'escola, allà els alumnes els reben i dediquen uns 5 minuts o 10 minuts a explicar què ha passat durant la setmana i com estan. A partir de xerrar, de fer aquesta xerrada, després ja comencen a posar en pràctica els exercicis que toquen aquella setmana, que són diferents setmana a setmana. És un programa d'unes 10 o 12 setmanes i segons l'evolució de la persona gran, es va incrementant la dificultat dels exercicis, d'alguna manera. Perquè, clar, vosaltres esteu al Cap de Sant Antoni, però les escoles com les escolliu? Amb el centre que està més proper vostre, potser, o com ho feu? Sí, és l'escola més propera, és l'escola del barri, i de fet, la intenció és estendre-ho, perquè, ja et dic, l'excusa només és l'exercici físic. Després, la segona part de l'activitat és la que dediquem realment a generar aquests vincles. Aleshores, estructurem també les sessions. Hi ha sessions més lúdiques on fan bingo o fan ball o fan una cosa més jocs de participació, però hi ha unes sessions que predeterminem i pensem que són importants tractar i és com és l'adolescència i com era abans. Que hi hagi una mirada conjunta